Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. Connectem amb Ian, que ens dona informació que no te conten en els telediaris. Ahir les forces especials dels Estats Units varen abordar un vaixell vinculat a l'Iran. L'Iran, en represàlia, ha atacat avui 3 vaixells. En què es gasten alguns dels nostres polítics els nostres impostos? Sabríeu contestar? Per què Espanya és el país amb més càrrega fiscal? Tots cotitzen o sols uns pocs per a mantindre els demés? Segons dades recents d'expansió, l'IRPF i les quotes de seguretat social ja representen el 41,4% del salari brut a Espanya, superant la mitjana del 35,1% de l'OCDE. Una de les dues imatges sí que sabeu qui és, veritat? Però i l'altra? Per què va davant? Ja ho sabeu? Deixeu la resposta en comentaris. Ja estan començant a muntar la fira. Ja podeu anar estalviant per al cap de setmana. I ara els esports, després l'oratge, la farmàcia de guàrdia i la segona part de A la Quas en rosa. Una nova jornada de Lliga i aquests són els resultats. Demà no vos fieu que ve més fresquet. Demà dijous, 21 graus, sol, núvols i aire. Adeu! La farmàcia de guàrdia de la Quas per avui dimecres està en l'avinguda Miguel Hernández número 1. No nos presentó Epstein. Nos presentó Will Smith. Doncs al cap d'una setmana, quan vaig arribar d'un treball, el vaig telefonar. I ara tenim un convidat excepcional, que entre